Hola, avui us porto una eina que es diu Padlet. És una pissarra digital o un mur digital que ens dona diferents opcions. Per començar hauríeu d'anar a padlet.com i registrar-vos, i un cop registrats us sortirà una pantalla com aquesta, sense cap Padlet creat. Llavors, quines opcions tenim? Per exemple, aquesta seria la part principal. Aquí a Gallery us deixa veure altres Padlets que són públics, que podeu mirar i xafardejar. Gairebé tots estan en anglès, però bueno. Si tornem aquí a Padlet, torneu al menú principal. Això seria per entrar al Padlet d'algú que ens hagi enviat un enllaç. Aquí seria per fer-se Premium. Què més? Hi ha diferents tipus de Padlet. Perquè veieu aquest. Això és el Padlet tipus línia del temps. Aquest l'he trobat a la galeria i l'he trobat superinteressant, que són els períodes dels dinosaures. Veieu com es fa la línia del temps? De forma que es va posant tota la línia del temps. Llavors us deixa obrir en una finestra o veure la publicació, descarregar-ho i veure la publicació completa. Si li dono veure la publicació completa, podreu veure des del principi tot el que hi ha a cada imatge. I si hi ha vídeos, us deixa veure el vídeo aquí mateix, sense que s'obri una altra pestanya nova ni una altra finestra. Mira, com aquest. Vale? I així podries veure tota la línia del temps que han creat. També es pot fer introduir la pantalla completa per veure-ho en gran. A més, sortiu. I aquest està aquí perquè li vaig donar m'agrada, però ara el puc desactivar i quan torni al meu Padlet suposo que ja no hi serà. Com es fan? Vas aquí a fer un Padlet i aquí teniu els models. Aquest és de la línia del temps, el que us he ensenyat dels dinosaures. Aquí tindries, aquest et sortiria un mapa on els alumnes podrien anar afegint ressenyes a alguna part del món. Si allunyem amb el ratolí, podeu anar allunyant. Fins que veieu tot el planeta. I després podeu apropar-vos i imagineu-vos que voleu anar aquí exactament, anar apropant-se i podeu ficar una ressenya. Aquí busques el lloc exacte, jo què sé, Barcelona, per exemple. I aquí poden afegir la ressenya que vulguin o poden pujar una imatge, un enllaç, buscar alguna imatge a Google. Aquí teniu totes les opcions. Pujar un link, d'acord? Poden dibuixar, diverses coses, està bé si heu de treballar alguna cosa així en concreta. Després hi ha un altre model, si aneu aquí, un Padlet. Aquest seria un mur normal. Aquí et deixa relacionar diferents Padlets. Aquest, ara us ensenyaré, jo l'he fet servir per fer un compte encadenat perquè s'ordena de dalt a baix i van tots els arxius que els alumnes van entrant van de forma ordenada. Aquí hi ha la quadrícula, aquests s'ordenen en columnes. Aquí veuríeu que les imatges, les finestres tenen forma com de missatge de WhatsApp, està xuli. El mapa que també us he ensenyat i la línia del temps. Us ensenyo així una mica perquè ho he fet servir jo. Jo he fet servir aquest, per exemple. Se m'ha acudit perquè els nens puguin felicitar algun company seu. Llavors he fet aquest Padlet de mur de forma que els alumnes afegint aquí el seu post hi puguin felicitar l'alumne de la classe. Un cop hi hagin escrits tots el que hagin d'escriure o hagin pujat un vídeo, una foto, el que sigui, es pot descarregar en PDF.
i li podrien donar al nen. Després podrien canviar per un altre alumne. Aquí, per exemple, jo he afegit un vídeo de YouTube amb el so de l'aniversari. Si vaig aquí a més, doncs puc afegir una altra entrada, per exemple. I aquí m'agrada molt això. Hi ha aquesta Snap. Si li doneu a Snap, s'engega amb la càmera que tingueu al vostre ordinador i llavors podeu fer-vos una foto. I la pengeu. Aneu a guardar. Aquí. Quan clico fora, s'activa aquest menú d'aquí, que és tornar-ho a editar, i els tres puntets. Els tres puntets us permet canviar el color d'aquí, aquest d'aquí del voltant, o transferir la publicació, copiar-la, ampliar-la o esborrar-la. Podeu esborrar i ja està. Com es fa el Padlet? Us vaig ensenyar a crear un Padlet. Vaig a triar, per exemple, aquest, que és el del mur. Us sortirà aquesta pantalla. Aquí posaríeu el títol del Padlet. Aquí la descripció, si és que voleu posar alguna descripció de què va aquest mur. Una icona, aquí us permet afegir alguna icona, que la posarà aquí. I doneu aquesta fletxa enrere. Aquí us permet canviar el fons de pantalla. Teniu colors sòlids, fixes, aquí els que vulgueu. Gradients, també us en posa uns quants. Textures, també teniu aquí uns quants. I després hi ha algunes imatges. Si no us agrada cap, aquí podeu afegir del vostre ordinador, us deixa buscar a Google, fer una foto, fer un dibuix, també podeu aquí fer algun dibuix, guardar, i llavors us ho posaria amb el dibuix que heu fet. Aquí seria fer com sortiria aquest dibuix multiplicat per 4, aquí seria el dibuix sencer i així seria borrós, que es veuria com una imatge de fons. Un cop ja heu creat el fons, aquesta opció d'aquí és les entrades que faran els alumnes, si voleu que el fons sigui blanc o sigui negre. Aquí podeu triar la font, veieu que canvia el tipus de lletra. Jo faré aquesta. Després aquí, atribució vol dir que quan ells escriguin han de posar el seu nom per poder escriure i així sabem qui és. Aquí us permet dir si el nou post que posen es fica a dalt de tot o es posa al final, depenent de l'ordre que vulgueu o la feina que heu de fer. Si activeu això, permet als alumnes comentar posts d'altres companys i si ho desactiveu no podran comentar-los. Aquí, a reaccions, podríem activar que els posts que posen que els alumnes puguin posar m'agrada, que puguin votar, que li puguin donar d'unes 5 estrelles. Jo en aquest cas no posaré cap. I després aquí, si l'activeu això, està bé perquè si tenim una classe així una mica conflictiva, això seria el moderador, és a dir, que quan un alumne escriu un comentari, primer us arribarà a vosaltres perquè feu de filtre. Si creieu que és correcte, doncs el podreu publicar. I aquest d'aquí el que fa és canviar les paraules malsonants per emojis divertits. Un cop ja heu fet aquesta configuració d'aquí, simplement li doneu a següent i ja estaria el Padlet preparat. Ara el que hauríeu de fer és com el compartim. Li donaríem a compartir, llavors tenim la possibilitat d'afegir directament els correus electrònics de les persones que volem que puguin editar el Padlet. Aquí heu de triar la privacitat que voleu. Privat és que no ho pot veure ningú. Podreu triar privat amb una contrasenya, poseu aquí la contrasenya i llavors els dieu als vostres alumnes que entrin a l'enllaç i hagin de posar la contrasenya. Secret seria que només, seria com el Drive quan enviem un enllaç, només podran accedir persones que tinguin l'enllaç i públic seria que pot accedir tothom.
En aquest cas jo normalment faig servir aquest, que els envio l'enllaç i ells poden entrar. I aquí teniu 3 opcions, que només sigui de lectura, perquè també podem utilitzar això com a per penjar material de consulta, per exemple, que puguin escriure, que puguin crear qualsevol post, i editar vol dir que podrien editar seria com un col·laborador del Padlet. Jo sempre deixo el de pot escriure perquè puguin escriure els comentaris. I un cop teniu això, li doneu a guardar. Quan ja està guardat, aquí a baix us dona aquestes opcions aquí. Copiar el link per enviar-lo per correu electrònic, us deixa crear un codi QR, aquí teniu l'emblet per enganxar en una pàgina web, enviar per correu electrònic, Facebook, Twitter o comparteix a Google Classroom. Si li doneu aquí, ho podríeu compartir per Google Classroom, s'obriria l'espai de la classe, us diria quina classe voleu compartir, i ho podríeu afegir com una tasca. Si seguim baixant, us ho deixa exportar en una imatge, en PDF o en un Excel o imprimir-ho. I així seria el Padlet. La veritat és que és bastant fàcil. Més coses. Dels que jo he fet aquest de l'aniversari, després he fet aquest on ells posaran, serà per crear un debat sobre el canvi climàtic. Llavors aquí a les opcions sí que he posat que puguin contestar als missatges que deixaran els seus companys, que puguin fer rèpliques. Després he creat aquest altre de propostes de 6è també, i després he creat aquest que se m'ha acudit la idea. Llavors jo compartiré aquest Padlet amb els alumnes de 3è, serà un compte encadenat, aquí els explico com funcionarà. Quan hagin acabat, per exemple, jo li passaré al primer de la llista aquest enllaç, ell veurà al principi del compte que ja l'he creat jo. En aquest cas els he fet que han de fer un vídeo, però podria ser escrit, podria ser amb imatges, vull dir, això ja cadascú el que cregui. Llavors ells, donant aquí, introduiran el següent missatge i quan hagi acabat m'enviaran a mi amb un correu electrònic avisant-me que ja han ficat el seu post i jo podré avisar el següent. Llavors ja els aviso que abans de seguir escrivint que es vagin mirant cronològicament els diferents missatges que estan deixant els seus companys. De forma que així, quan acabi tot, jo puc descarregar, veieu que aquí em deixa descarregar tots els vídeos que ells han anat afegint, els ajuntaré tots en un i ja tindrem un compte encadenat. Amb aquesta eina d'aquí de refer us deixa copiar. Podeu copiar aquest Padlet, fer una còpia i podeu copiar-ho també amb les publicacions que hi ha, si marqueu aquesta opció. Ho he comprovat i us deixa fer, si és un domini d'escola, nosaltres que treballem per G Suite, us deixa fer 5 Padlets. Si és un particular us deixa fer 3 màxim. Però ja us dic que després la podeu descarregar, l'elimineu i us deixa crear un altre. Com es comparteix? Li donem a compartir. En el meu cas, podeu compartir l'enllaç per correu electrònic si no utilitzeu G Suite. I en el meu cas aniré a compartir-lo a Google Classroom. Trio la classe, triaria crear una tasca. Aquí posaria compte encadenat. Aquí podeu posar l'explicació que vulgueu. Aquí tindríem l'enllaç ja posat. I publicaria. I ara us ensenyaré com ho veurà l'alumne. En el cas que haguéssiu enviat l'enllaç per correu electrònic, doncs el tindria al seu correu electrònic. Anirien a la classe, tindrien la tasca aquí tindrien l'enllaç. Un cop s'ha obert el compte encadenat i aquí ja poden llegir la tasca, poden veure el vídeo i un cop han fet el vídeo donen aquí, cliques i aquí poden escriure. Aquí han d'escriure el seu nom, el nom del nen
I aquí ho fan el text del compte encadenat o pugen un arxiu de l'ordinador que sigui el vídeo que ells han creat del compte, i quan ja ho han penjat, si cliquen a fora, automàticament queda guardat. Vale? Ja està. Un cop ells ja aquí si ho necessiten editar-ho o alguna cosa, doncs ho poden editar. Com us he dit abans, això canvia el color, vale? Ampliar-ho, fer una còpia, el que sigui. Aquí afegirien el seu post i quan ja heu acabat de posar el vostre post, la podeu tancar i marqueu la tasca com a feta. I ja està. Espero que us hagi sigut útil.